Soc Helena Basaganyes, la pintura sempre m'ha interessat des que vaig començar a estudiar a la Facultat de Belles Arts de Barcelona i és com una cosa que m'ha acompanyat, juntament amb el dibuix també i totes les seves vessants, diguéssim, més abstractes sobretot. Després també aquesta vinculació amb el fet del paisatge va arribar una mica més tard. Al principi sobretot vaig començar amb l'abstracció i a poc vaig anar incorporant algun aspecte més figuratiu. Sempre m'ha agradat quedar-me en aquella frontera entre una cosa i una altra i investigar una mica com aquestes taques poden ser realment orgàniques i tenir aquella espècie de naturalitat o de rigor, això que té fins i tot l'entorn que ens envolta, que d'alguna manera no notem que hi ha alguna cosa que està malament, sinó té aquella espècie que podríem dir com que existeix. Veiem una cosa i diem, ostres, això realment està perfecte d'alguna manera, té aquell moviment, tot està com al seu lloc. I això és una mica el que busco, el que pretenc en les meves peces. El fet del paisatge també sempre és un punt d'inici, no un punt d'arribada, i a través d'ell això, per aquesta espècie de naturalitat, es podria dir, que té, em va molt bé per investigar i per portar-lo més enllà i veure què hi ha, com es vincula amb la pintura, amb la nostra manera de mirar. Estic molt d'acord amb el plantejament que fa Gilles Deleuze, que comenta que la catàstrofe d'alguna manera entra a la història de l'art i com un subtema que està allà a priori de tot, com un fet prepictòric, i aquesta catàstrofe una mica ho tenyeix tot i tant és que estiguis fent uns petits bodegons com fa Morandi, però hi ha aquella cosa d'aquella espècie de catàstrofe en el fet de pintar en si mateix i de l'origen una mica de tot, del pas del temps, de si existeix o no allò sublim, i tota aquesta experiència és el que m'interessa, tant en el fet de pintar en si com en el que hi ha aquesta sensació prepictòrica abans de començar. Tot aquest procés de fer i desfer i de construir es relaciona molt amb la proposta de la capella, que estàs realitzant una peça d'unes dimensions enormes i que saps que tindrà una vigència de 2 mesos i que allò s'acabarà i en vindrà una altra darrere teu, i aquest fet també d'alguna manera està present. Es podria dir que aquesta és la petita catàstrofe que ja estàs treballant i saps que desapareixerà, però alhora ho has de donar tot. Evidentment no pots arribar a un lloc i fer qualsevol cosa, t'interessa documentar-te i que tingui una vinculació amb el territori, que no estiguis traslladant un imaginari que no correspon al lloc, seria un error. Llavors, això em vaig interessar una mica com era aquest entorn de valls, intentar traslladar una mica aquesta essència de les vinyes, del fet d'estar rodejat de muntanyes, diguéssim, i tota aquesta espècie de circularitat que d'alguna manera amb l'absis m'anava també molt bé, i això, aquest punt una mica d'estar al mig i d'estar com rodejat de terra especialment. I llavors, clar, l'altra dificultat era traslladar una mica aquesta gestualitat, aquest gest, aquesta espècie de fet orgànic que sempre m'interessa molt de la pintura en un format tan gran. Llavors vaig haver d'inventar-me d'alguna manera el fet de lligar els pinzells en canyes o en bastons que em permetessin tenir suficient distància. El meu procés sempre és molt d'analitzar i en base al que va sortint i anar trobant aquests moviments interns. Per tant, no podia estar molt a la vora, no em servia estar en una bastida o en una escala a 2 pams de la paret, sinó necessitava
distància per anar veient constantment què estava passant amb tota aquesta circularitat i aquests moviments. Per tant, és segurament una mica més difícil de treballar, més cansat, però bueno, crec que ha funcionat millor aquesta perspectiva i mantenir una mica tota l'estona la visió general una mica de l'espai. El fet del dibuix també i del carbonet i tot això a la paret, vulguis o no, sempre també et remet a aquesta cosa més prehistòrica del primer home que va anar allà a atacar. Doncs també hi ha aquesta voluntat una mica d'això, d'aquesta cosa de l'origen i de l'inici una mica del món i de lo visual.